Si volem que la pantalla no ens entri directament a l'usuari principal, perquè tenim altres usuaris i volem triar l'usuari per entrar, primer haurem de posar un bloqueig en l'usuari principal. Entrem a l'usuari principal, cliquem a configuració i busquem bloqueig de pantalla. Trobem el bloqueig de pantalla i aquí li hem de posar que en lloc de cap posar-li un ping, per exemple. Per tant, triem un ping, li posarem un número senzill, ens demana una altra vegada el número, pot ser més complicat si volem, i després ens diu si volem que hi hagi notificacions a la primera pantalla. Diem que no i activem el fet. Ara veiem que ja ens té un bloqueig de pantalla per ping. Ara, si el que fem és posem en espera la pantalla i tornem a entrar, a dalt a la dreta ens surt per triar l'usuari amb el que volem entrar. Això igual ens passarà quan entrem per primera vegada o tanquem la pantalla i tornem a entrar. Aquí triaríem l'usuari que volem entrar i si no té ping entrarà directament amb aquest usuari i si no ens demanarà una altra vegada el ping.